Tu també necessites saber quins aspectes són claus per afrontar la creació i la defensa de la programació? Doncs estàs de sort. A continuació, te'ls presento. Respecte al document escrit de la programació, és fonamental que, en primer lloc, t'assegures que el document és visual, atractiu i fàcil de llegir per al tribunal. Són persones i tenen subjectivitat en les seves decisions. 2. Quan parles d'aspectes importants com els elements curriculars o les mesures d'atenció a la diversitat, és fonamental que justifiques el treball que fas amb exemples reals de les teves situacions d'aprenentatge. D'aquesta forma, el tribunal podrà valorar-nos més positivament. 3. Procura que totes les situacions d'aprenentatge presenten elements diferenciadors mitjançant metodologies, materials, etc. i fes un resum de les mateixes incloent aquests elements i les tasques competencials finals perquè el tribunal pugui entendre tot el teu treball de forma global i visual. Respecte a la defensa oral, ten en compte que, en primer lloc, has d'entrenar l'exposició amb control de temps i practicant en veu alta cronometrat. Com a consell personal, és molt útil fer-ho davant d'un mirall. 2. Domina la comunicació no verbal, és a dir, mou-te per l'espai i interactua amb el tribunal donant material constantment. D'aquesta forma aconseguim que estiguin atents i interessats per la nostra proposta. 3. Recolza't en el document escrit. Però què vol dir això? Doncs que el tribunal disposa de la teva programació en l'ordinador, però és un document molt extens i per això que quan defenses oralment la programació didàctica, a l'hora de parlar dels diferents elements com la metodologia o l'avaluació, has de nombrar la pàgina en la que es troba i invitarà al tribunal a que vagi a la mateixa. Si el tribunal interactua amb nosaltres, segur que ens beneficia. En definitiva, una programació visual, estructurada i ben fonamentada facilita la lectura del tribunal i reforça la percepció de risc. A més, el control de temps, la seguretat de la comunicació no verbal i verbal i la capacitat de guiar al tribunal dins del teu propi document són els elements que faran que destaques. Ànim i som fem!